Tinc tants bons records que no sé ni per on començar. Bé, el primer dia de l'escola no el recordo, la veritat. Els pares em deien que hi venia molt contenta i que jugava amb tots els meus companys i companyes. Recordo, llunyanament, que les festes al pati m'impressionaven molt, perquè el pati el veia immens. La meva primera festa, la castanyada, va ser autèntica, mocadoret al cap i cantant la Maria Castanya. Una altra festa que recordo molt era fer cagar el tió, que no cridàvem, no, xisclava. I també el carnaval. Cada any el vivia amb molta sorpresa. Les xerrades amb les meves companyes, meravelloses. Quins records! Quan va introduir la robòtica, quina bona pensada. A mi em va encantar. És que la robòtica m'apassiona. Els apadrinaments. Tinc una fillola i amb ella faig moltes activitats. Això m'ajuda a ser responsable i em sento bé emocionalment. També he après a ballar sardanes, perquè participem en molts concursos, entre ells el del sardatic, i les festes solidàries, que acaben sempre amb una superxocolatada. I els intercanvis amb els companys d'altres països, on ens comuniquem en llengua anglesa. Colònies. Guais, guais, guais. Les he esperat sempre amb molta il·lusió. El Dia de la Pau, festes tradicionals, com Sant Jordi o els Jocs Florals. Ah, i no em puc oblidar de la flauta. M'agrada i la toco amb molt de carinyo. És bonic quan estem junts interpretant una cançó a la classe o a l'escenari. Ah, i per últim l'iPad. És com un company més de la classe. Això sí, amb control i sense passar-se, com diu la Maria Rosa, la directora de la meva escola. La trobaré molt a faltar, a ella i a tots els professors i professores que he tingut al llarg d'aquests anys. Tots m'han donat escalf quan ho he necessitat, ajuda quan l'he demanada, recolzament en moments delicats. M'han ensenyat, m'han educat i m'han fet conèixer uns valors que de ben segur em serviran per desenvolupar-me en un futur proper. Mil gràcies a tots i a totes! Ah, i per cert, m'agradaria que ens vinguéssiu a visitar a les portes obertes el dissabte 23 de febrer de 10 a 1 i els dimecres 6 i 13 de març d'1:15 a 4 a les 5.